cessió de l'espai a l'Ajuntament d'Alfafara, com no pot ser d'una altra manera, encara que no és tan per així, no? Algú és de l'Ajuntament i no ens ho ha dit. No sé, bueno, agrair-los la cessió de l'espai i agrair-los també la col·laboració econòmica. Després, per sort, d'ahir darrere no se sent res. Vull dir, no s'entén res del que es diu, millor dit. Se sent els sons, la música dels mots, però no se senten els elogis, el piera i totes aquestes coses que en el fons van dedicar-vos a vosaltres. Quan els amics que sí han pujat davant de mi em digueren de participar en aquesta festa poètica, vaig dir que sí de seguida, perquè si hi ha una cosa que m'estimula darrerament així de casa és l'amistat dels joves, perquè com comprendreu ja m'he fet, i no vaig aquell gran sinó vell, que és el que soc, als meus 75 anys, i em fa molta mandra eixir de casa. De fet, m'anirpanya, que dic jo. I penso que potser 50 anys de poesia han servit per això, per saber anirpanar-me, o quan diria Foix, és quan dormo que hi veig clara, perquè m'agrada més el que somia que la realitat actual, excepte els amics, torna a dir. Al ritme d'una mena de nevera, és tot lligada amb el soroll tremendo, i em vaig quedar fascinat, perquè el món antropològic, la cançó d'estiu, i una cosa sorollosa i horrible del món actual, però allò funcionava. Allò era art. I vaig pensar, ahir hi ha un camí. Ahir hi ha un camí a explotar, que és com es poden mesclar de cara al futur la tradició i la modernitat, o el món actual, o el món al que anem. Això també, Joan Deus m'ha capficat en una sèrie d'històries, que si símbols, que si no sé què, que si no sé quantos, que jo no sabia ni sé encara ben bé què punyetes són, però com a part d'una fantasia m'encanten, perquè venen de bandades. El jove eixe del cant d'estil era Ismael Sempere, i jo li vaig dir a Joan Deusa, qui és aquest xic? Diu, això és Ismael, hem anat al seu poble, Alfafara, el Juma Barratxina i jo, per una pel·lícula que estem fent. Bueno, va contar una altra pel·lícula. Què diré? Vull conèixer-lo, perquè això m'agrada. Bueno, això va fer, com sempre, va portar noves històries. El Joan li encomanaren muntar un recital a València, entre els convidats estava Ismael. Jo em vaig empenyar en aquells sopars en sentir-lo, en què em cantava una peça del cant d'estil, i és quan entre uns i altres es veu que va acompanyar-me a aquesta festa. I evidentment jo vaig dir que sí, que encantat de passar un dia a Alfafara, a la Serra de Mariola, tot a floretes, tot dia d'incidents. Un dia d'hivern. Per això estic així, i feliç.
I només per acabar, per a que tot no siguin paraules, voldria llegir-vos dos poemes que són els únics que he tingut en paper perquè la impressora se m'ha estropeat. He pogut imprimir cap altre poema a tot això. El primer que vos llegiré i que té que veure en una altra cosa és un que va precisament dedicat a Joan Deusa, que el vull llegir per fer-lo present a ell, perquè aquest matí abans de dinar ha cridat dient que tenia febre i que no podia assistir a la festa que Ismael, els companys i els amics i la gent del Fafara havíeu organitzat. I, per una altra banda, jo he dit sovint que fa molts anys, quan una periodista, perquè jo vaig començar escrivint en castellà, en els anys finals de 60, principis de 70, em va preguntar per què escrivia en català. I jo he de dir, perquè sent més com plou, o si plou, que si llueve. Si vostè m'entén, ja sap el que vull dir. I si no m'entén, té igual. Jo sent més la pluja si dic plou que si dic llueve. Aleshores, aquest poema Plou, que vaig a llegir ara, quan Joan Deusa em va ensenyar això del Facebook, un personatge que ha estat avui citat, crec que per Maria Josep Escrivà, una altra gran amiga, va fer una antologia de poemes dedicats a la pandèmia. I jo li vaig dir, Joan, jo publico este poema si tu m'ajudes a publicar-lo i enviar-lo per Facebook. I això ho vam fer. I per això ara li dedique a nosaltres sense cap desista que plou. Però el poema es diu Plou. Regalimant pels vidres tristos de les finestres cauen llàgrimes dolces, que diria Ausiàs Marc. Ploren les fulles tendres que rebroten als arbres. Fugen les oronelles als nius sota les teules. Se sent un degoteig de sons a les canals. I les merles s'amaguen pels jardins enrolades entre el brancatge espès i verd dels vells xiprers. Plou o piove sul nostre amor que cantava Domenico Modugno. Plou o llueve tras los cristales que deia Antonio Machado. Plou a poc, sí, com qui no vol. Plou poc, però el poc que plou, prou. Plou una melodia callada, com la del vell Verlaine. Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Plou pels carrers silenciosos de les ciutats. Plou pels parcs que no passeja ningú. Plou mentre el dia enfosqueix i els fanals
plou llum i ningú no balla feliç com feia Gene Kelly quan cantava Sitting in the Rain. Això és un, i no sé si molestes el perill o què, però això he llegit lentament. Em pregunten per què he escrit este poema. I he dit sempre perquè de xiquet volaven somnis. Melodies meloses sonaven i sonaven per les places mig fosques de les festes d'estiu o a les pistes de ball els diumenges d'hivern. Eren rebel·les amenissades per orquestrines i vocalistes, imitadors de Domenico Modugno. Cantare, oh, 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 oh. Melodies amables en nits de desmers on uns ballaven i uns altres miraven i els músics tocaven i el món girava mentre els xiquets jugaven i corrien atrotinats entre les taules dels bars. Del blu, dipinto di blu, les parelles es buscaven amb les mans per oferir-se un tremolós tacte furtiu. Elles somreien amb alegres vestits volanters. Ells, ufanosos, com titots amb bigotet de xacuat. Ells i elles